Bona nit. Feia dies que no començàvem tan puntual. Són les 10 en punt del vespre. Ràdio Televisió Cardedeu ha estat un mitjà fonamental per molta gent que ara són professionals, no només davant de la càmera, sinó darrere. Ha estat clau per construir una generació de periodistes. Des de Cardedeu pràcticament han anat a la resta de mitjans de comunicació, siguin a l'àmbit televisiu, i repeteixo, tant a davant de la càmera com a darrere. Per tant, Ràdio Televisió Cardedeu ha estat fonamental, clau, no només pel que fa a la informació i als mitjans de comunicació de proximitat, sinó en relació al mapa televisiu català, sens dubte.